quietud contemplo la claror vacil·lant del carrer i sento com si tingués algú arran de pell a frec de llavis. Si em calia escollir em quedaria amb la poma a la mà, amb la ploma a la mà. Mai més sola, mai més sola, mai més sola cada Bé, bona tarda. Sigueu benvinguts a l'Institut Antoni Martí Franquès. Gràcies, Magon Mariona, per aquesta interpretació poètico-musical i les que han de venir. La Mariona ja és una vella coneguda de la casa, no és la primera vegada que la veiem. Va ser present a la inauguració de la Biblioteca Belló, que tenim a l'altra part de l'edifici, i crec que això ja demostra un vincle i una manera de fer que ens plau molt. La Mariona ha tingut una formació a l'SMUC, té una llarga experiència passant per Liceu, Amsterdam, Londres, Nova York, Lió, segur que em deixo coses, i és una veritable políglota. No sé si és una conseqüència de viatjar, una necessitat, però sí que és veritat que això es veu en el seu currículum i aquest currículum té també diversos discos publicats, creadora també d'espectacles de divers format. A mi m'ha fet gràcia veure sobretot els aquests més infantils, que crec que en tens una collada, i també és pedagoga, per tant, aquí estem tots una mica a casa. Després tenim la sort de poder-la gaudir de nou. També m'acompanyen, tenim el goig de tenir compartir aquesta estona també amb dos poetes, la nostra Ada Lourdes Malgrat també, poeta tarragonina d'adopció, filòloga, jo l'he tingut de formadora, per tant, em puc donar fe, i també s'ha endinsat en dramatúrgia i en el relat. Gràcies per venir. I també Francesc Parcerisses, també poeta, amb una quinzena de reculls, per tant, avui crec que estem honorats amb una presència d'una persona tan important en el nostre àmbit, traductor, docent també i crític literari, i a més Premi Nacional de Cultura el 2015. També moltes gràcies, Mariona, també moltíssimes gràcies. I després clourà l'acte també els alumnes de batxillerat escènic sota el lideratge de la companya Sàlia Descarrega. Per tant, ja us faran l'explicació als alumnes, que és la millor manera en un centre educatiu de tenir aquesta informació. Una de les coses més agradables de poder representar l'institut i de veure el nostre institut, no sé si li diria actuar, però en tot cas en funcionament, és aquesta sensació que tenim d'inèrcia temporal. Allà al darrere tenim molts anys de Lluís de Benadi i si anem per l'edifici trobarem espais que fan evident aquesta tradició i aquests anys, 179 anys d'impuls educatiu a la ciutat. Això a vegades ens fa dir, potser una mica, aquell orgull, que nosaltres no només som un institut, això m'ho he sentit dir més de vegades, sinó que som una institució. I això també ens obliga a tenir aquesta vessant també d'actes. I ens obliga a fer coses pioneres en el seu moment, també, com una biblioteca a Montserrat de Belló, i que crec que seria un exemple d'aquesta voluntat de tirar endavant i de ficar la cultura i la literatura a l'abast de tothom i fer-ho d'una manera, crec que normal, dins de la, crec també excepcionalitat que a vegades dona valor als professionals que són aquí al centre i que intenten, i els que hi han estat, que intenten passar davant i fer aquestes propostes. Abelló va ser una poeta, ja ho sabeu, compromesa amb el país, amb la cultura, amb el feminisme, i Abelló també ens coneixia prou bé, part de la família s'ha educat aquí, i també tenia una relació especial amb la companya Anna Gispert, que és un veritable motor incansable a favor de la ciutat i de la cultura. Abelló, per tant, era una dona compromesa, exiliada, i que tenia el do d'usar la paraula amb una veu pura i clara i una veu que frisa.
Vull agrair, per cert, òbviament, a les institucions i entitats el suport rebut per dur a terme aquesta vetllada literària, a la Pell, al Departament de Català de la Universitat, a la Casa de les Lletres, el Premi Baldiri Reixac, que també tenim una altra iniciativa en marxa, i òbviament a la Comissió Velló del Centre, amb els membres del Departament de Català, de dibuix, dels grups de veus de dona i altres col·laboradors. No voldria deixar ningú, però en tot cas sigueu tots agraïts del vostre esforç i la vostra dedicació. Res més, em permeto de destacar un fragment que crec que il·lustra l'art de trobar i a la vegada la dimensió humana de Montserrat Abelló. Visc i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. Moltes gràcies. Un any més, el nostre centre acull una jornada dedicada a la Montserrat Abelló. Si pensem en l'espai com un element determinant, és significatiu que aquest reconeixement cap a la poeta tarragonina es faci en un institut, on la paraula pren evident protagonisme. Cada dia, els estudiants omplim les aules i esdevenim receptors d'aquestes paraules que ens transmeten tota mena de coneixement. Així tot, els que som aquí sabem sobretot que és en les classes de literatura on les paraules, per tal com les treballem, adquireixen un seguit de matisos que ens plantegen, ens confirmen, ens descobreixen noves maneres d'encarar-nos amb la realitat i amb el món en què vivim. Ara bé, és cert també que els textos literaris, siguin poesia, novel·la o teatre, ens arriben sempre a través dels llibres. I llegim poemes, novel·les, fragments i reproduïm el que diuen, però ens perdem l'experiència directa d'aquells que han estat els creadors. És per això que avui, en aquesta tarda de música i literatura, ens alegra poder comptar amb la presència de Francesc Parcerisa, a qui podem definir com un home de lletres en el sentit més ampli, perquè ha tocat tots els vessants propis d'aquest món. Ha estat articulista, crític literari, professor de traducció a la Universitat Autònoma, traductor, poeta, dietarista, assagista, editor. Al mateix temps, cal destacar que ha estat guanyador amb el Premi Nacional de Cultura de la Generalitat de Catalunya i el Premi Jaume Fuster dels escriptors en català en llengua catalana. També ha estat director i degà de la Institució de les Lletres Catalanes i president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, de la qual actualment és soci d'honor. Si bé és evident que ens podríem estendre en aquest currículum prolífic, volem fer èmfasi en la seva tasca com a traductor i com a poeta. En primer lloc, Francesc Parcerisa ha traduït al català, entre altres obres, la trilogia de Tolkien, El Senyor dels Anells i l'obra poètica d'Ezra Pound i Seamus Heaney. També és autor de diversos llibres i d'assaigs sobre traducció. En segon lloc, com a poeta, ha publicat diversos poemaris, entre els quals destaquem Triomf del present, L'edat d'or, Fous d'octubre, Natura morta amb nens i 61 poemes. Cal destacar que acaba de publicar Triomf del present, un volum que inclou la seva obra poètica des del 1965 fins al 2000. Com a escriptor, Parcerisa reivindica la memòria i la passió com a eixos principals de la vida i de la literatura. La seva poesia, així com els seus dietaris, neix també de les seves lectures i de les seves traduccions de l'amor i de la constatació del pas de les edats. Avui, però, Francesc Parcerisa és aquí per parlar-nos de la literatura i de Montserrat Abelló, a qui va conèixer i de qui va elogiar la tasca com a traductora d'Erin Rich, Anne Sexton, Margaret Atwood i Sylvia Plath. L'escriptora tarragonina, amb les seves traduccions, va apropar aquestes autores al públic català per tal que les poguessin considerar també nostres. La traducció, doncs, com una eina d'enriquiment de la cultura pròpia. Entre nosaltres també comptem amb la presència de Lourdes Malgrat, professora de llengua catalana i literatura i de creació literària a l'Escola de Lletres. Membre del col·lectiu La Gent del Llamp i de la Pell. És una escriptora arrelada a Tarragona
i la seva passió per les lletres l'ha portada cap a la poesia amb obres com Amat, Terra Fonda i Senyals a la costa, entre d'altres. Cap a la narrativa, amb obres com El secret de les Terres Roges, cap al teatre, amb peces breus i l'obra Refugiats, i també cap a l'assaig sobre l'obra de Diego Ruiz o Josep Anton Baixeras, Anton Roca, per posar-ne un exemple. Directora dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat a Tarragona, ha portat a terme una tasca digna d'elogi pel que fa a la potenciació de la cultura al nostre territori. I avui també volem aprofitar per agrair el seu compromís i la seva dedicació. Moltes gràcies als dos per ser avui aquí i aproximar-nos la vostra experiència literària a través de la conversa que portareu a terme. Moltes gràcies. Això de les tecnologies deu ser cosa de joves. Disculpeu, és que m'han emocionat, m'heu emocionat amb el que heu dit, per això. Moltes gràcies per la presentació que ens heu fet. Molt agraïda. I si bé hi ha coses que fan vertigen, doncs ser en un institut amb vosaltres i que vosaltres estigueu parlant, no?, de les nostres trajectòries, doncs fa vertigen i s'agraeix molt. Moltes gràcies. Res, venim aquí a tenir una conversa sobre Montserrat Abelló i bé, la seva vida i la seva obra i tot allò que ha suposat Montserrat Abelló, però avui també vull agrair que se m'hagi convidat a participar en aquesta conversa i sobretot tenir el Francesc o trobar-me amb el Francesc aquí amb vosaltres i amb una conversa, perquè ara feia temps que no coincidíem i és un vell retrobament, vell amb B alta. Per tant, doncs molt contenta, molt contenta. No sé, amb el Francesc comentàvem de començar una mica contextualitzant qui és, quina ha estat la vida de Montserrat Abelló per situar-la, perquè tots plegats, tot i que segur que en sabeu molt pels que sou aquí, perquè l'heu treballat amb els vostres profes a classe, diuen que sí, ja saben moltes coses, però en tot cas sí contextualitzar-la, perquè ara pensava, ostres, com anem construint les nostres vides, les nostres trajectòries, moltes vegades també a causa d'algunes casualitats o d'alguns fets que passen a la vida i que fan que una persona navegui cap a una direcció. I en aquest cas penso en el que és la infantesa de Montserrat Abelló, amb el que són els seus canvis de residència, amb tot el moviment que va tenir i que la va apropar precisament a la llengua anglesa, amb les estades a Anglaterra i estar a l'exili entre Anglaterra i Mèxic. Però sí que m'interessaria una mica aquest moment d'infantesa també, perquè tenim aquí gent jove, de veure com aquelles coses que semblen fruit de l'atzar o fruit d'aquest primer itinerari acaben sent molt importants a l'hora de construir allò que serem de més grans o quina serà la nostra trajectòria professional. No sé si ho veus com jo, però crec que aquest moment d'infantesa de la Montserrat Abelló és molt important per tot el que ella serà després. Moltes gràcies per ser aquí, per convidar-me. Jo li havia dit a la Lourdes justament que a mi em semblava molt important. Dono per suposat que sabeu molt sobre la Montserrat Abelló, perquè a més hi ha una exposició aquí fora que explica molt bé la seva vida, la seva obra, però que em semblava molt important posar aquesta figura i aquesta obra en el seu context, que potser no sempre el tenim tan clar com l'hauríem de tenir. La Montserrat Abelló és una dona a cavall entre dues èpoques, que són dues èpoques molt diferents, que són l'època de la República i l'època de la dictadura, separades, partides
per la guerra, que en el seu cas va significar, com en tants altres milers de persones, l'exili i viure molts anys fora del país. La vida i la formació, en certa manera, de la Montserrat abans de la guerra, quan ella és una nena i una adolescent, però una adolescent que arriba a anar a la universitat i que comença a estudiar i a fer algunes feines, és una vida encarrilada cap a un futur ple de promeses, que eren promeses, diguem, habituals, no eren tampoc cap gran cosa, però en un país que s'acostava o que volia tirar cap a la normalitat. Mai no sabem què vol dir la normalitat, però tothom se'n pot fer més o menys una idea. I aquesta vida, prou ben orientada, queda de sobte escapçada per la guerra, tot i que ella explica que per ella la guerra no va significar, diguem-ne, gran cosa, perquè era un període que tenia moltes il·lusions i molts projectes, i per tant la part més tràgica no la va tocar tan directament. Perquè tothom se'n faci una idea, la Montserrat, que havia tingut una vida itinerant per l'ofici del seu pare, que era enginyer naval, i que per tant havia estat destinat a diverses feines en diversos indrets, entre ells a Anglaterra, al barri de Putney, a prop de Londres, al sud de Londres, a Cartagena, etc. Però sempre havien tingut, perquè això també s'ha de dir, aquests llocs on hi ha unes drassanes o una indústria, diguem-ne, naval de construcció o de reparació de vaixells, al principi del segle XX estaven bàsicament en mans dels anglesos, perquè l'imperi anglès és el que havia tingut una armada més important. Per tant, tota l'enginyeria nàutica anglesa era, diguem-ne, fonamental. Dic això perquè la Montserrat té, a tots aquests llocs on va, una nani, té una cangur anglesa, i ella explica, i això surt repetidament, que hi ha un moment en què ella amb la seva germana gran parlen en anglès. Són nenes petites, però s'han acostumat, perquè quan van a l'escola o el que sigui, o a casa mentre juguen, parlen en anglès, i que elles mantenen, a més, l'anglès com una llengua habitual, mentre que els germans més petits l'acaben perdent. I que la primera paraula que diuen en anglès és justament quan són a Londres i les envien a l'escola a Putney, i les nenes són dues nenes petites que no tenen res de res. L'aula d'acollida encara no existia en aquell moment, i la primera paraula que aprèn a dir és swing, un gronxador, perquè ella vol anar a uns gronxadors que hi ha al jardí, i per tant aprèn a dir swing perquè la deixin sortir al pati i jugar, poder jugar. Aquest tracte amb una llengua estrangera, diguem-ne, o no estrangera, amb una segona llengua, per ells és una segona llengua, va esdevenir, en certa manera, però molts anys més tard, la seva professió. Aquí també és important un altre element, que és aquest element del tall de la guerra i de la fugida o de la marxa cap a l'exili. Perquè la Montserrat amb el seu pare marxen a l'exili d'una manera una mica inesperada. Una mica no, molt inesperada. Marxen en una hora i mitja, quan els avisen, això em sembla que ja és cap al 39, cap al final de la guerra, que el pare té un càrrec a les drassanes i, per tant, és un càrrec militar, perquè està relacionat amb l'armada, i els avisen que serà segurament empresonat i possiblement condemnat a mort o el que sigui, perquè és un militar rebel. I per tant marxen pràcticament amb el que porten posat, preparen una maleta,
el pare fa una maleta, la Montserrat s'ofereix a acompanyar-lo i marxen els dos i passen a Marsella i estan un temps a França buscant alguna cosa que no acaben de trobar, perquè mentrestant comença la Segona Guerra Mundial. És un periple que és un periple familiar, però que és la història del segle XX a Europa, i per tant els fonaments d'allò que nosaltres vivim o hem viscut acaben a Anglaterra, i a Anglaterra tampoc no tenen una feina, però a Anglaterra el pare aconsegueix a través de l'ambaixada xilena de trobar una feina a Valparaíso, a Xile, i d'aquesta manera se'n van cap a Xile. El pare i la Montserrat, no la resta de la família, que trigaran molts anys a poder-se reunir, i amb alguna part de la família, no sé si és amb algun dels germans, no es tornaran a veure mai més. O sigui que aquesta destrucció, diguem-ne, de les famílies va més enllà, molts anys més enllà del que és el fet immediat de la separació. Amb tot això, la Montserrat sempre diu que la seva passió és escriure i que li agrada la poesia i que llegia, però ningú no sap si... I ella no ho va dir mai, era molt morria. Sí, explicava el que volia, era una dona molt agradable, però també sabia callar o despistar quan volia, que li agradava molt i que segurament escrivia, però no s'ha conservat res d'allò que potser va escriure. Xile té contactes amb els exiliats catalans, es casa a Xile amb el Joan Bufí, amb qui tindran tres fills, té relació amb el Joan Oliver, amb els germans Trabal, amb el Bangarel, etc. Amb els catalans que hi ha, coneix escriptors xilens com el Pablo Neruda. Penseu que el Pablo Neruda havia estat ambaixador i havia estat una de les persones que més va ajudar justament els refugiats republicans a poder marxar cap a Amèrica, per tant era normal que tinguessin també aquestes relacions, aquests contactes, i no és fins uns anys més tard, quan els fills ja són la filla, que em sembla que és la gran, la Mireia, i després el Miquel, ja són una mica més grans, que decideixen anar, i no sé si també, això algú, potser algun dia els germans ho podran explicar, la Mireia i el Miquel, que són encara vius, si una de les raons no és perquè el germà petit, el Ferran, neix amb síndrome de Down. I això, un síndrome de Down no detectat, un síndrome de Down que es descobreix quan neix la criatura. I això és un trasbals molt gran per a la Montserrat. La Montserrat explica que la seva vida va quedar una mica en un dic sec, perquè en aquell moment va veure que hauria de cuidar sempre d'aquest fill, que d'altra banda, com tantes criatures amb síndrome de Down, va créixer, era un nano molt espavilat durant molts anys, va morir, si no recordo malament, més tard que la seva mare, després de viure uns anys en una residència, però era un home que tenia una vida bastant ajustada a les seves possibilitats. Com tants altres exiliats, el retorn a Catalunya és una decisió difícil, deliberada, i també representa un trasbals. Un trasbals perquè la Catalunya dels finals dels anys 50, si no recordo malament, em sembla que era el 58, sí? Quan van tornar, és una de les èpoques més grises de la dictadura. No és la immediata postguerra, però encara no és la societat de consum. La societat de consum és el 600 i el Corte Inglés, que són del mateix any, que són una mica més tardans. I aquí és on comença la utilitat, la gran utilitat d'aquell anglès que ella ha après i que a més sempre deia una cosa que jo crec que no és certa, però diu, és que l'anglès i el català són iguals.
Sempre deia. I la seva tesi va fer una tesi o un treball de final que parlava de les similituds fonètiques i del to de l'anglès i el català, que no sé, és una cosa una mica, em sembla agafada d'una manera estranya, però sí, ella sempre ho defensava i deia si és molt fàcil traduir de l'anglès al català, si tot és igual, sempre els accents van a parar al mateix lloc, etc. Va començar a fer de professora va acabar la llicenciatura, que havia començat però no l'havia acabat, va poder acabar la llicenciatura i va entrar a fer de professora d'anglès. I aquí també s'ha de dir, el lloc on feia de professora d'anglès, som en un institut, no era un institut de l'època, tot i que aquest institut de l'època segurament era dels que ja existia, però els instituts de l'època eren bastant dupa, que se solia dir, eren comparats amb algunes institucions com el CIF, que hi havia a la Via Augusta, que hi ha encara a la Via Augusta de Barcelona, que era centre de no sé què, catòlic femení, que dirigia el Joan Tril, un crític intel·lectual de l'època molt important. Ho dic perquè el seu entorn, el seu entorn pedagògic en el qual ella comença a treballar és, per dir-ho d'una manera entenedora, progre en aquell moment. I això sembla que és un ajut important per ella. I el primer llibre que publica, el publica en aquell moment, i el publica un editor que es diu Joaquim Horta, a instàncies del Joan Oliver, que a més s'hi fa un pròleg. El Joan Oliver, que havia estat a l'exili, també a Xile, que havia tornat uns anys abans i que en aquell moment suposo que estava treballant al Montaner i Simón o ja a l'editorial Aymà, no ho recordo. És a dir, que ella entra, aquí hi ha una cosa que em sembla que és molt important, acabaré, deixaré parlar, però vull arribar a un punt. Aquesta persona que comença a publicar quan té 45 anys i que és una dona i que ve de l'exili, és un cas excepcional, és un cas rar, no gens habitual. Fins a la guerra, la poesia catalana de dones, escrita per dones, es limitava pràcticament a 3 noms, que eren Maria Antònia Salvà, més dels anys, nascuda segurament als anys 20 o abans, perquè és una mica més gran que Carner, la Rosa Alberoni, que és la més jove, i entreunits la Clementina Ratariu, la dona de Carles Riba, que és deu ser del 24, o així, nascuda més o menys el 24, que era un any o 2 anys més gran que el Carles Riba. Però aquest trio, Salvà, Arderiu, la Baroni, semblava que fossin les úniques, i surten a tots els llibres de literatura, perquè són com la torna obligada perquè ningú no digui que no hi ha dones que escriuen en català, que no hi ha poetes, surten aquestes 3, i n'hi havia d'altres que no van ser reconegudes mai, no van aparèixer mai. En aquest sentit, aquesta noia, aquesta senyora que arriba de l'exili de Xile i comença a publicar, és el pont. És el pont entre 2 generacions, no potser ben bé per edat, però sí per concepció de la manera d'entendre la literatura. I aquest paper és un paper que poca gent arriba a tenir i que ella té d'una manera excepcional i a més d'una manera no buscada, d'una manera que ella s'hi va trobar però ho va acceptar i ho va fer. És el pont amb les generacions joves. La germana gran, la mare, la padrina, com en vulgueu dir, de la generació de la Maria Mercè Marçal, per dir-ho d'alguna manera, o de la Montserrat Roig, de totes les escriptores, bàsicament de les poetes, que troben en la manera d'entendre la poesia molt més moderna, molt menys encaracarada del que havia estat, un patró o un mirall en el qual poden veure un camí obert
i veure reflectida la imatge del que amb elles els agradaria ser. Això la Montserrat ho fa en gran part per la seva feina de traductora, o gràcies a la seva feina de traductora, perquè el fet de conèixer l'anglès li permet de traduir, li permet de llegir i de traduir autores angleses, canadenques, angleses, etc., i de traduir-les. I s'adona que l'estil de la poesia d'aquestes dones que són contemporànies d'ella és molt diferent de l'estil que es propugnava o que s'havia propugnat per les dones, per aquestes tres o aquest model de dones escriptores, de poetes catalanes d'abans de la guerra. I això em sembla que és una finestra, una porta, una lliçó, i que és el paper més important i allò que la Montserrat Abelló de fet representa dins del panorama de la literatura catalana. Hi ha moltes coses, però comenta tu alguna cosa. Un segon. Sí, perdona, sí, que sempre em venen pensaments aquí al darrere i deu haver com un rebost que es va obrint. Sí, perquè hi ha gent jove i la gent jove això segurament no ho sap o no sé si s'explica o no s'explica. Hi ha un canvi generacional que no és de la generació de la Montserrat, sinó de la generació posterior, però que d'alguna manera la Montserrat encapçala aquest moviment, que avui en diríem un moviment feminista, està al davant de les primeres manifestacions, de les primeres revistes, de la primera editorial, que surt d'un bar que es diu La Sal, que una de les capdavanteres i fundadores de tot això és la Mireia Bofill, la seva filla. I la Montserrat Abelló sempre és al darrere. I aquest canvi generacional es produeix en la poesia perquè es produeix també en la societat. No és la generació de la Montserrat, però sí la generació posterior, la de la seva filla, la generació en què les dones tenen accés per primera vegada no a una càmera pròpia, que això és una falòrnia de la Virginia Woolf, etc., sinó a un sou propi, que em sembla que és molt més important que la càmera, a tenir un sou i a ser independents econòmicament. I aquesta independència econòmica va, a més, acompanyada amb una altra cosa, que és la revolució dels anticonceptius. És la primera generació que no sols és independent econòmicament, sinó que té possessió del seu cos i pot disposar del seu cos. Aquesta és una revolució que no surt en els llibres d'història o que no se'n parla gaire, però és que és el més important, perquè a més afecta la meitat de la humanitat i una mica més, perquè les dones són una mica més del 50%. I això es produeix en aquest moment. I la Montserrat, que és de la generació anterior, i és al capdavant. I és al capdavant, per això d'aquí ve aquesta força, que hi hagi aquesta força, diguem-ne, nuclear, i que hi hagi tot un grup, en aquest cas d'escriptores, perquè ara parlem de literatura, però no sols d'escriptores, que té un lligam molt estret amb una persona que les pot representar per la seva autoritat i perquè és precisament de la generació anterior. Bé, fantàstic, no? Parlem la primera obra, Vida diària, l'antologia de traduccions, Cares a la finestra. En aquest context que ens presenta aquesta obra i traducció, tu, Francesc, en alguns articles ja has apuntat, i ara també ho has dit, com l'accés a la llengua anglesa, l'accés a la lectura d'unes escriptores determinades fan que a través d'aquesta lectura, aquest coneixement, d'aquesta manera d'escriure, també això d'alguna manera també es reflecteix en la seva manera d'escriure i per tant, fins i tot en algun moment tu dius que traducció i obra pròpia acaben fonent-se en una mateixa manera de fer. I que aquesta manera és nova i que aquesta manera, gràcies a l'aportació de les traduccions, el que fa és precisament això, és
aportar unes lectures, unes autores al que és la literatura catalana, necessàries també perquè els lectors catalans se les facin seves i puguin també veure aquesta altra manera d'escriure. És molt interessant quan fas l'article de la dissertació sobre la traducció, tu com a traductor també i tot el teu coneixement de l'aplicació pràctica, doncs rebats els mites de la traïció i de la pèrdua, aplicats també a les traduccions de Montserrat Abelló i al que ella aporta. I crec que això és molt important també per acabar-ho de contextualitzar en aquest moment en què parlem d'aquesta dona que surt en el panorama literari, una dona que guanya el seu sou, es posa a escriure i a més tradueix unes escriptores que aporten una manera de fer diferent i que es reflectirà després en l'obra d'Abelló quan hi aprofundim, doncs crec que és molt important i que parlar de traducció i d'allò que ens pot aportar la traducció va aportar en aquell moment i ens pot continuar aportant, que no és una pèrdua sinó una aportació, que no és una traïció, sinó un increment, doncs crec que això és important també d'explicar-ho amb aquesta antologia i què significa per al grup d'escriptores amb les quals ella es relacionava d'alguna manera padrina i que li escriuen aquests pròlegs tan fantàstics, sobretot la Maria Mercè Marçal, què significa per a l'aportació d'aquestes altres autores també tot aquest vessant de traducció de la Montserrat Abelló, perquè realment es considera una aportació molt important i que ens porta a un tipus de vers, a un tipus de poesia, potser més essencial, que és el que trobaríem en la voluntat de la poesia d'Abelló i que és tan imprescindible pel panorama literari català perquè el que tu comentaves, hi ha pocs referents pel que fa a poesia escrita per dona. En aquest sentit ho podríem aprofundir una miqueta perquè aquí tenim gent jove que també pot veure o pot anar a veure en les traduccions també altres maneres de concebre la literatura i concebre el món. Sí, hi ha aquesta part de la traducció que és importantíssima per dues coses. En el cas de la Montserrat inventa, no sé si el verb aquí és el més adequat, inventa una tradició que no existia en català. Perquè a partir d'aquest moment, a partir d'aquest llibre, en certa manera, que és Cares a la finestra, que són les traduccions de 20 poetes de llengua anglesa, la tradició deixa de ser aquesta que jo he dit, Salvà, Arderiu, Laveroni, i passa a ser Abelló i la seva companyia. Passen a ser poetes americanes, poetes angleses, etc. Sylvia Plath, Adrienne Rich, Anne Sexton, etc., que són d'una potència extraordinària i d'una modernitat. La Maria Antònia Salvage, una gran poeta, però era una senyora que vivia en una possessió de Mallorca i que no n'havia sortit gaire i que parla d'altres temes. I a més és molt curiós perquè la tria que fa la Montserrat, la seva poesia de la Montserrat Abelló no s'assembla gaire en el contingut i en els temes a les autores que tradueix. Però ella sap anar a buscar les que són més potents. A Sylvia Plath, que acaba suïcidant-se, a Anne Sexton, que és una persona que està molt malament, però que tenen una poesia que és esborronadora, que et deixa el lector esqueixat, estan aquí i la Montserrat sap veure que aquesta és la poesia que obre els camins de la contemporaneïtat, de la modernitat. També són dones, i aquí torno a fer aquesta cosa que a mi m'agrada molt del context, de la postguerra. De la Segona Guerra, de la Segona Guerra Mundial. El món que ha canviat, un món que és diferent, on, per exemple, la potència més important passen a ser els Estats Units, l'imperialisme americà, que no havia existit, però
és aquesta generació, la Sílvia Plath és de la generació del baby boom, que deia en aquell moment, el moment de gran expansió. I el moment de gran expansió i de projecció, diguem-ne, de futur i de creença en la possibilitat de trobar una societat millor o de canviar cap a una societat millor és una cosa que està al darrere d'aquestes experiències i d'aquests poemes escorxidors de moltes d'aquestes dones que s'adonen que el que elles estan vivint en la seva pell, amb problemes de tota mena, no es correspon amb aquest horitzó de flors i violes que pintava la societat en aquell moment. No sé, si féssim un repàs de la potència avui, el 2024, de la poesia catalana escrita per dones, totes, em sembla, que quan busquéssim les arrels, totes anirien a parar aquí. D'una manera o d'una altra, o a través de la Montserrat Rovelló, o indirectament, o per unes altres vies, però anirien a parar aquests models. I s'ha de dir que la poesia escrita per dones avui, en català, és, jo diria que una de les parts més potents i més interessants que hi ha en la literatura catalana, si la comparem amb la prosa, amb el teatre, amb l'assaig, etc. Em sembla que hi ha un cabal molt fort, molt important, de vegades amb gent molt jove, de vegades amb gent que ja no ho són tant, però que són d'autores d'aquesta influència. Molt bé, doncs a llegir aquestes autores i aquesta traducció també, perquè us agradarà molt. Dèiem Vida diària, el primer llibre de poesia. Dèiem això, aquestes maneres de fer, la poesia de l'Abelló, aquest essencialisme. Pel context, Maria Mercè Marçal comença a dir, ostres, ella va començar a escriure en una generació en què predominava la poesia de l'experiència, el realisme social, però que ella se n'allunyava clarament amb la seva poesia i fins i tot ho deia, que se n'allunyava perquè volia allunyar-se'n, no? Ella volia escriure un altre tipus de poesia, una poesia senzilla, una poesia basada en... Per això el primer títol és tan significatiu, Vida diària, és a dir, basada en aquelles petites coses del dia a dia, però això no vol dir que la poesia no tingui una càrrega molt profunda, sinó que senzillament se centrava en una manera de fer molt senzilla per tal de fer una càrrega molt forta en la imatge que emociona i transporta. En aquest sentit, si no m'equivoco, se relaciona una mica amb, o recorda una mica poesia xinesa, també per aquest sincretisme i aquesta essencialització. I aquesta és una constant que anem trobant al llarg de tots els seus llibres de poesia, amb uns elements que van apareixent molt sovint. Es parla molt de les mans, les mans són com una imatge molt recurrent al llarg dels llibres. També de les pedres, es diu bé, poden arribar a tenir, acaben tenint de vegades significats contraris, no sempre signifiquen el mateix, però les anem trobant, són elements que anem trobant en aquests llibres, i sobretot aquesta voluntat explícita i expressa d'apartar-se del que pugui ser una retòrica molt carregada i anar a buscar una expressió més essencialitzadora i més senzilla que doni aquesta càrrega. I això és el que anem trobant i és com ella, d'alguna manera, ens diu, ella mateixa ho diu amb les seves paraules, que vol treballar així, que vol treballar la poesia des d'aquest punt de vista i des d'una necessitat vital d'escriure, que això també ens ho comunica. I això lliga amb la manera de fer d'algunes d'aquestes traduccions que també trobem aquí a Cares a la Finestra. No sé com ho veus tu. Aquí la traducció és una cosa difícil
diguem-ne, de definir, però jo crec que la definició més curta és dir que la traducció és el reconeixement de la diferència. Això, el reconeixement de la diferència. Per traduir has d'acceptar que t'estàs acostant a una cosa que és una altra, que l'acceptes, la reconeixes i que a més intentes mostrar-la, apropiar-te-la. Però que és una altra, que és diferent i que ha de ser diferent i que ha d'existir en aquesta diferència. Per tant, la traducció és com una còpia, és una mentida. La traducció de fet és una creació a partir d'un model i com en una partitura cada intèrpret toca el seu instrument i el seu tempo, etc. Però aquesta idea de que hi ha d'haver una cosa que és altra, que és diferent, jo crec que és molt important. I aquí, tota aquesta alteritat agafa un volum esplèndid. Perquè, d'una banda, són autores que venen d'una mateixa tradició, elles sí, les autores, diguem-ne, de cultura anglosaxona, i d'una altra, perquè això permet a la Montserrat, segurament de manera semi-deliberada, no absolutament conscient, però en part sí, en part deliberada, d'evitar lligar-se a una tradició, sobretot una tradició, diguem-ne, retòrica, literària, retòrica, de la literatura, de la poesia catalana. Els seus models no són Riba, no són López Picó, no és Carné, no és Ingersoll Salvat Papasseit, que seria un altre model, no és Florera, no és Espriu, no és Pere Quart, anant cap a coses més pròximes, sinó que són aquestes dones que provenen d'una altra tradició i que ella tradueix. Per tant, aquesta introducció no és només una introducció de temes o aquesta apropiació i aquest reconeixement. No és només una introducció de temes, és també una introducció d'estil, de manera de fer. No goso dir, perquè em sembla que no seria cert, que això hagi prosperat de manera general. Em sembla que entre tota aquesta gent, totes aquestes dones que escriuen avui, hi ha estils molt diversos, i no tots, doncs, no sé, la Gemma Gorga o la Gemma Casamajor o la Dolors Miquel no s'assemblen entre elles i no s'assemblen a la Montserrat Abelló, però crec que ella, la Montserrat Abelló, en tots els seus llibres no fa una evolució molt gran, fa una mica d'evolució, però és un estil molt senzill, allunyat de les metàfores, sense un lèxic complex, sense complexitat sintàctica especial. La seva fixació era retallar, eliminar tot allò que li semblés que sobrava. Per això, per exemple, segurament, ara ho veurem de seguida, és bona per musicar, és bona per dir, perquè és una lletra entenedora que no has de desmuntar perquè arribi al públic. Però això és una marca que ella deixa, i em sembla que també és important perquè gràcies a aquest estil, que és més senzill i més depurat, aquesta tradició que ella agafa, que és moderna, aquesta modernitat, és més fàcil d'introduir que si hagués estat a través d'un estil molt barroc o fosc o complicat. Sí, en aquest sentit el llibre El miracle és viure, que és la seva vida i és ella, i on accedim a la seva veu, perquè d'alguna manera ho va escriure ella. Després el Xavier Montoliu ho va transcriure i van estar revisant el manuscrit i tot plegat. Hi ha un moment en què ella, parlant de la poesia,
ho diu ella mateixa, i per tant és la seva explicació. Ella diu, el que em sobta o em commou és tot el contrari de la poesia de l'experiència, perquè tracta de donar per aconseguit un poema quan, tot i que lògicament parteix d'alguna evidència, aconsegueixo expressar-la, que la reflecteixi, però de tal manera que cadascú se'l pugui fer seu a través de les seves pròpies vivències, que poden ser diferents. És a dir, que hi ha aquesta voluntat explícita. I una cosa molt curiosa que diu, aquí també diu, no posa títols als poemes perquè els limita. Això també fa molta gràcia, de fet n'hi ha pocs amb títol, el que es titula Retorn, i llavors posa el primer vers perquè així es distingeixen els uns dels altres, però té aquesta concepció del títol. I en relació, resseguint aquestes citacions del llibre i en relació amb les traduccions, ella també diu: vaig tenir la necessitat urgent d'escriure i ho vaig fer basant-me en el sentit profund de les paraules, és el que dèiem ara, i el seu ritme intern. En aquest sentit hi ha hagut qui ha dit que els mots li feien música, que les paraules en els poemes sonen, i per això el que deia ara el Francesc. Vine en mi a contemplar com són les paraules per dintre, una de les vostres postals. Doncs això, diu, referint-se al ritme, diu, la qual cosa es va reflectir en la meva poesia i en les meves traduccions, especialment en l'antologia de Cares a la finestra. Per tant, com veiem, això que comentem de la poesia, ella mateixa ens explica i ens dona la pista de què és el que ella busca, el que vol, i per això aquesta esporgada, aquesta mateixa, aquesta essencialització per aconseguir-ho. No sé, som a l'hora, anem a l'hora? Qui ens controla l'hora aquí? Sí. Ja hem arribat a l'hora, Bueno, bé. No ho fem, diu. Jo només vull afegir aquesta idea de l'escriptora que serveix de model, que serveix de model per una generació i que serveix de pont i que per tant és l'esperó que fa que molta gent tiri endavant. La Montserrat Abelló, que va tenir la sort de viure molt de temps i que deia, em sembla que ho heu llegit en algun moment, que volia tenir la ploma a les mans a l'últim moment, no va morir amb la ploma a les mans, però va morir amb un Manhattan, amb un còctel que prenia cada dia, que es feia preparar abans de dinar. I el dia que va morir li va dir al noi que la cuidava, se n'havia pres un, diu, per què no me'n fas un altre? I aquesta idea també de la felicitat immediata, del petit plaer immediat, fins a l'últim moment és una dona que va creure i que es va sentir confortada per allò que feia, per allò que havia trobat, que havia estat, diguem-ne, la seva passió, i que és una passió que va poder conrear, parlant una altra vegada, tornant al context, dels 45 als 90 anys, no com el Rimbaud, que era dels 18 als 19, sinó en una etapa que normalment la gent ja ha acabat una mica la feina, la consolida. Ella la comença, la desenvolupa i la traspassa. I em sembla que aquest és un cas excepcional. Bé, doncs sí, ja estem. El vostre profe diu que sí. En tot cas, moltes gràcies, molt un plaer poder conversar de traducció, de literatura, aprofundiríem més i ens aniríem a molts temes que serien molt interessants de treballar amb tu, Francesc, però bé, ara arribem aquí i un altre dia doncs estaria bé parlar de poesia, maneres de fer actuals, tota aquesta diversitat que veiem, doncs com
com funciona avui dia en el panorama literari català. Nosaltres hi estem. Moltes gràcies per escoltar-nos i ja està. Bé, moltes gràcies. M'encanta sentir parlar de la Montserrat Abelló. Jo us aproparé una mica una sèrie de poesies que vaig fer, ella va poder sentir en vida, després vaig fer-ne moltes més, vaig musicar moltes més, però aquesta era un poema, uns poemes, que jo vaig acabar dient la suite Abelló, perquè vaig anar agafant petits poemes d'amor, però d'amor a tot això que heu parlat, no? Amor a la literatura, a les ganes d'escriure, amor als seus fills, amor a la seva persona que estimava, el seu marit o qui fos, a l'amor conjugal, a l'amor a la vida, a les determinacions. I això li vaig dir la suite Abelló. I és veritat que no posava títols i era molt divertit perquè em deien no, a mi no m'atabalis, no em posis títols. Hi ha un títol que el cantaré després, que jo sí li vaig posar un títol, vaig dir, si no et fa res que li posi aquest nom, i després la cantaré. Ara d'entrada faré la suite Abelló. Sense deixar entreveure ni l'ombra dels meus dubtes, de nostàlgies i crits, vivim per no morir. Tinc davant meu 1000 coses que em conviden i he preferit l'atzar d'una paraula. Vivim per no morir. Tinc davant meu 1000 coses que em conviden i he preferit l'atzar d'una paraula. I aprenc a dir que no, mollo a la nit, la veu amarga o la veu esperançada, i aprenc a dir que
que ja no és temps de plorar ni de lamentar-se, ni tampoc la de cercar excuses fàcils, ni aprenc a dir que no, i aprenc a dir que no. Amollo en la nit, la veu amarga o la veu esperançada, i aprenc a dir que no, i aprenc a dir que no. Però visc i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. Visc i visc, i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva moltes vegades. Visc i visc, i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estimo tant la vida que la faig meva visc i visc, i torno a reviure cada poema, cada paraula. Vivo y vuelvo a vivir. Cada ancora. Amo tanto la vita che la faccio mia. Vivo cada palabra, cada poema. I torno a reviure cada poema, cada paraula. Estim tant la vida que la vaig sentir moltes vegades. Visc i torno a reviure cada poema, cada paraula. Estim tant la vida que la vaig sentir moltes vegades. Visc i torno a reviure cada poema, cada paraula. Cada palabra. Amo tanto la vida que da conmigo. Vivo y voy. Ogni parola. Amo così tanto la vita che la faccio mia, molte volte. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Cridaves en somnis, tan ben despert i plores. Jo et parlava suaument per no remoure massa les ombres del teu amor. Fill tan gentil que plora per por de morir i perdre allò que estima. Fill tan gentil que plora per
Moltes gràcies. I com el Francesc ens ha explicat també això de la Montserrat i la importància que ha tingut amb la gent jove i el seu feminisme i tota la part. En soc testimoni perquè jo anava molt a casa seva, ens vam fer molt amigues i vam tenir molta relació. Fèiem bolos junts, de fet, juntes. De fet, aquí a Tarragona vam venir diverses vegades i ella buscava les actuacions, perquè quan li van donar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, ella deia, per fer la suite a Belló, em deia, no, jo vinc però que vingui la Mariona Segarra. I a més, ha sigut la millor mànager que he tingut, perquè sempre buscava que m'ho paguessin i que em cuidessin. I em sentia molt cuidada i ens ho passàvem molt bé. La veritat és que ens portàvem molts anys, però vam tenir una relació molt estreta i molt bonica amb ella i amb tota la seva família. I avui a l'hora de triar tenia molt... Bueno, clar, després vaig fer un disc que algunes ella no va sentir, evidentment, que les vaig fer pòstum més tard. Després també va haver-hi el Festival de Poesia de Tarragona, Montserrat Abelló, que també vaig venir-lo a inaugurar, el dia que es va fer la primera, que va ser molt xulo també, i gràcies a allò vaig seguir tornant, vaig seguir musicant. I és veritat el que diu el Francesc, que la forma d'escriure és molt senzilla, molt profunda en molts moments, que denota un sentiment molt directe, i que, com era una dona que li agradava moltíssim ballar, havia guanyat premis del Foxtrot i li agradava, mira, va aprendre la primera paraula, va ser swing, doncs imagina't, no? El swing el portava dins i realment alguna vegada m'han preguntat però com ho faig per musicar si no està rimat? Dic, és que ella mateixa parla, o sigui, és una poesia que et dona les pautes. Evidentment, la que tu fas, la que tu musiques, penses que és la que ha de ser, no? Després sento altres musicacions o cançons musicades, poemes musicats també, no? Però normalment et parla molt de com ha d'anar. I ara jo acabo amb aquesta part de la Montserrat, que és la part més feminista d'ella. Clar que ha estat escrita en una època que ara, per sort, ja no ens passa això a les dones, o no tant, precisament perquè hi ha tota una generació que ella va potenciar i que són meravelloses, però hi ha aquest poema que diu tot sembla ben senzill. 4 parets fan una casa, un home i una dona, un fill, una taula amb 4 cadires i un llit per dormir, néixer i morir. Tot sembla tan senzill, si fos així. I després diu... Parlen les dones. La seva poesia tendra i forta, ben pocs s'aturen a escoltar aquelles veus que trasbalsades. Un nou llenguatge diuen, nascut del fons del segle. Parlen les dones. La seva poesia tendra i forta, ben pocs s'aturen a escoltar aquelles veus que trasbalsades. Un nou llenguatge, diuen, nascut del fons dels segles. És en aquests rars moments en què romanc absent quan realment sóc. És en aquests rars moments en què romanc absent quan realment sóc. Tot aquell aquí es desprèn de la lletra entrada en sang. Tot aquell aquí és prou valenta per escoltar la veu que calla
si mateixa. Totes aquelles que esperem que germini la llavor. Totes aquelles que esperem que germini la llavor. Som solidàries, som solidàries, som solidàries, som solidàries. Totes aquelles que esperem que germini la llavor. Som solidàries, som solidàries, som solidàries, som solidàries. Bé, doncs, com a clienta de la quarta jornada de Montserrat Abelló, als alumnes de segon de batxillerat escènic del centre us mostrarem el treball fet a classe amb una selecció de poemes de l'autora. A partir del vers de Montserrat Abelló, que ha donat nom a aquesta jornada, tot sembla ben senzill, hem fet la tria per crear un itinerari que representa moments de dificultats, de pors, d'incerteses, de dubtes, però també moments de creixement, joia i plenitud. No tot és fàcil, però recórrer el camí, de vegades en solitud, de vegades en companyia, anar vencent els obstacles, gaudint de les alegries i anar tirant, és el que fa la vida senzillament complicada, però profundament interessant. Esperem que en gaudiu tant com nosaltres hem gaudit preparant aquest acte. Gràcies. Tot sembla ben senzill. 4 parets fan una casa. Un home i una dona, un fill. Una taula, 4 cadires i un llit per a dormir. Deixa morir. Tot sembla tan senzill. Si fos així. Vagarejo per un món pla, sense horitzons, i els carrers s'estenen davant meu, com llargues cintes grises. Les paraules esdevingudes inútils s'allunyen, entre arbres, com ombres. És el no saber que esglaia, el temor de no poder obrir una finestra, una porta, o la por de no saber com arribar a deixar-la ben closa. Cridaves en somnis talment despert i plores, i jo et parlava suaument per no remoure més les ombres del teu somni fet d'amor. Fill tan gentil que plora per por a morir i perdre allò que estima. Marxaré per un llarg camí. Ja no hi retrobaré la Vero, l'amic. Aturada en el camí, desconeixeré la meva ombra allargada al portal dels adeus.
i amb la mà estirada plena de records d'ahir, i amb l'esguard fit a l'horitzó, esperaré el meu propi retorn. Voldria endinsar-me en el teu esguard i sentir el tacte de les teves mans, llises, tendres, sense senyals ni nafres. Viure amb tu cada un d'aquells moments on se t'aniran fent més dures i més fortes. Sentir-te cada cop més a prop meu. El vent damunt la pell, entre els cabells, dins la boca, els narius, els ulls esbatanats plens de vent. El vent damunt les cases, les finestres, les portes, esmunyint-se pels forrellats, entre els barrots dels balcons, i les escletxes, i pels carrerons estrets. El vent que escombra els carrers de la ciutat, i els bulla els teus cabells als meus. El vent que ens pren el racó endins. I tu i jo, caminant contra el vent. Espero meravelles a cada cantonada. Hi ha alegria en l'aire i el sol m'omple els ulls. El meu presagi és una línia contra el sol, un punt en l'horitzó. Bé, moltes gràcies per aquesta generositat de part de tots els alumnes que han participat en l'activitat, perquè penso que són l'essència de la jornada i del futur de conèixer la poeta. Heu estat tots i totes molt generosos. Francesc, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Lourdes, com sempre, moltes gràcies. Mariona també, perquè la vostra generositat ens omple de coratge i ens fa pensar que realment tenim un objectiu que és molt important, que és fer prevaldre la veu de Montserrat Arbelló des de la nostra humilitat, des del nostre centre, d'un institut. I pensem, els companys i companyes que hem preparat aquest acte, el propi institut i tota la gent que s'hi ha abocat, que no tindria sentit només fer classe, sinó que hem d'anar una mica més enllà. I actes com aquests són els que donen sentit moltes vegades a tot el que feu. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i a totes per haver-nos fet possible aquest acte, per haver... Realment hi ha hagut moments molt emocionants, tant en el diàleg com després en la intervenció de la Mariona. També els alumnes del cicle formatiu de grau superior de tècniques d'actuació teatral hi tenen molt a veure en tot això. El company, el Jordi i el Toni, que ens han creat un espai magnífic i diferent, i per tant, entre tots i totes hem construït alguna cosa molt interessant i segur que la Montserrat estaria molt contenta. Per tant, llarga vida a la Montserrat, i ara, per acomiadar-nos del tot, la Mariona ens oferirà una última peça. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies. Jo també vull agrair molt a tots els que vam estar treballant la setmana passada, els alumnes del cicle formatiu, que ho heu fet fantàstic, que ha estat molt bé. És molt xulo. Moltes gràcies. I us havia promès que una cançó que jo li havia posat títol, consensuat amb la Montserrat, perquè si no, cuidao, que es diu, i a ella li agradava molt perquè és un bolerito, així és molt, i es diu El desig. I aquí... I amb això
això us agraeixo molt que m'hagueu convidat, i tot l'institut, i els nanos que heu estat treballant. Gràcies per participar. I vosaltres sempre. Estimo els teus ulls, les teves mans, la teva boca, els teus cabells, els teus llavis molsuts i càlids, els narcisos grocs dins d'un gerro blau allargat damunt la taula, amb miranets i gentils, elegants, indiferents, a la passió desbordada del meu viure. Amb miraners i gentils, elegants, indiferents, a la passió desbordada del meu viure. I ara ve el solo del guitarrista, el baixista. Ara és el moment que he d'anar dient coses per ser interessant. El desig. Amb miraners i gentils, elegants, indiferents, a la passió desbordada del meu viure. Amb miraners i gentils, elegants i indiferents, a la passió desbordada del meu viure. A l'insistent reclam de la meva mà que escriu, a l'insistent reclam de la meva mà que escriu, a l'insistent reclam de la meva mà que escriu, a l'insistent reclam de la meva mà que escriu. Moltes gràcies. Retornen els temps ja passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguard de noble història de la terra
És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi, tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si s'han calmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar.